Per tu, per tu. Una gorra de poli. No, que Tu? no sé, és que no tinc un mirall. Tu sí que t'assembles un poli, tu sí. No. No. No sé, sempre he tingut por de ser policia. Segons que sigui em fa una mica de por. Perquè no m'agrada haver-se de trobar amb un lladre. Jo, si m'obliguen, ho faig. I si no, doncs prefereixo ser una altra cosa. I jo els veig molts cops perquè abans ja havien aquí aquest pas de cera que la liaven part. Quan no hi havia semàfor allà, Sempre venia la poli i ficava ordre que passin i llavors després passen ells. caminant, En bici. Amb cotxe, sempre gira per davant de casa meva. portant la sirena, En moto, també. també tenen, al cotxe tenen unes enganxines al cotxe que això vol dir que és el cotxe d'un policia. Vam vindre l'any passat per mirar si gent que feia coses dolentes. Per exemple, aparcar en zona groga o saltar-se un semàfor o les bicis també. O no anar per la cera. Tot això ho apuntàvem i quan arribàvem a classe doncs ho comentàvem. Sí, perquè si no li dius res, ho faria tornar una altra vegada. Doncs si vas corrents molt ràpid, hi ha com unes càmeres... El radar. Això. A ma mare li va passar que es va saltar un semàfor. Llavors et fan una foto, doncs llavors et fiquen una multa. I a part, a molta gent li fiquen multes i a sobre avisen, cuidado que hi ha un radar. La meva mare es va adelantar, va trepitjar una mica la línia contínua. A ma mare li van ficar una multa perquè jo no anava lligada. Ala, l'altra. Ostres. I la tenies que pagar, no? La paga ma mare. Vigilar que tots els carrers estiguin bé, que no hi hagi ningú problema. Els meus veïns hi van entrar un lladre. Va vindre la poli, va entrar a casa, ting-tong. I saps que els pares sempre deuen vindre a la poli? No m'agradaria estar allà quan estan amb el lladre. No em faria molta gràcia. Va començar a inspeccionar tot perquè van robar un, van trobar sang a la cuina, si no sé què, si no sé quant. No, protegir la gent. Ara, si vol que entri, està un monstre, la poli fa. Bueno, que no portis armes. Si algun lladre va a alguna casa a robar, la policia ve corrents. I si ve un lladre, el segresten. Vigilants també si tens carnet de conduir. A vegades paren uns quants policies i els cotxes que passen diuen para. I llavors obren la porta del cotxe i veuen si tots els nens o ella també estan lligats. Així, i de cops fan una, no sé com es diu, amb un xiulet o alguna que allò de xupar, o allò que per si estàs borratxo o alguna cosa. Si t'has perdut, vas cap a la poli i doncs t'ajuden. I si no saps on és la poli? Això no ho havies pensat. Moreno, Martín, Janet.
Jo et cuido. Jo et cuido. Jo et cuido. Jo et cuido. A mi m'agrada que em cuidin. Jo em sento protegida. Quan vaig per Vilafranca no tinc por. Moltes gràcies per cuidar-nos. A la càmera! Quan vaig per Vilafranca em sento... no tinc por. Que tio. Jo et cuido. M'he quedat pillada. Hòstia, sembla Robocop. Ens ensenyaràs els polis? Els ensenyaré a tothom.